Orientació humana. Autoajuda. Consell humanístic i desenvolupament personal. Amics del misteri, vosaltres creieu en les malediccions? És possible maleir una altra persona? I més encara, és possible maleir el seu nom? De manera tal que no només el seu nom està maleït, sinó també el nom dels seus descendents, si es diuen igual? Això ha passat, i són casos que estan passant ara mateix, al present. I són casos que atén també a la seva consulta la professora Rosana Lara. Rosana, bona nit i benvinguda. Hola, bona nit. És possible maleir el nom d'una persona? No és possible, és cert. És cert. És cert. Cuando tú maldices un nombre de una persona, los antepasados sí tienen el mismo nombre de la persona y ha sido maldecido. La persona es con esta generación de los apellidos, de los cognoms, que están maleïts, tenen malestruï. I aquesta malestrugança, el problema està que també s'hereda, no? És a dir, sí. Aquesta maledicció és per aquella persona, pel seu nom o els seus cognoms. Per exemple, jo t'explico un cas, sí. Un cas d'una persona de Tarragona, de prop de Tarragona, que el seu avi es va ofegar, va agafar una corda i es va posar en un escanyar, arbre. Es va escanyar, es va posar en un arbre i es va escanyar. I aquest home es deia igual que el net, igual, amb una generació per mig, del seu pare, evidentment. Doncs el net té les mateixes idees. També ha intentat escanyar-se més d'una vegada? Sí. Sí, ha estat a punt de morir igual que el seu avi. Igual que el seu avi. I té el mateix nom i cognom. Això vol dir que l'avi va ser víctima d'una maledicció que va fer que s'escanyés, que suïcidés? No, al seu avi li van escriure una carta abans d'escanyar-se, li van fer una missiva, en la qual li deien que estava treballat i que mai gossaria de felicitat. I a la setmana següent aquest home va fer això. A la setmana següent? Sí. De rebre aquesta maledicció? Això diu el seu net. Sí. I el net ara com està? És una investigació que jo... S'està fent ara mateix. De tantes com estic fent, aquesta és una. I té salvació el seu net? És possible trencar aquesta maledicció? Evidentment, jo li recomano com a cabalista que faci el favor de treure's el primer nom. Sí, si es canvia el primer cognom... Es diu Josep. Doncs treu-te Josep. Josep. I posa't un altre nom. I jo et diré la lletra que has d'agafar perquè tingui una suma de força i de magnitud personal perquè puguis tindre molt més bona sort. I això ho pots fer a través de la numerologia cabalística, sí, no? Sí, evidentment. Li pots dir a l'altra persona, escolta'm, el teu nom està maleït, canvia't el nom, però amb aquestes lletres. Sí, i n'hi ha moltes vegades que es pot treure la maldició d'un nom i cognom. Es pot treure la maldició. Amb rituals de cabala es pot treure la maldició. Però, evidentment, que és millor fer algun canvi. Com podem saber si, per exemple, la mala ratxa que estem passant o la mala sort o l'infortuni pel qual estem passant es deu a que han maleït el nostre nom? Això com es pot saber, Rosana, que han maleït el nostre nom? Això es veu de seguida amb la geometria del nom i amb una bona evidència i, a la vegada, un bon estudi cabalístic. Es veu. Jo, per exemple, he tingut gent a la meva consulta que he vist el nom i li he dit a casa vostra no ve per tu la maldició que tens, ve pel teu pare. Perquè és el teu pare el que està maleït. I tu has estat dintre d'aquella casa i aquella casa te proporciona una maldició bastant forta. Jo no tenia una teoria, Rosana, que defensa que els noms en realitat són una vibració energètica, una totalment vibració espiritual, a tot diuen pel teu nom, sí, i la teva ànima es desperta, totalment, en certa manera. No? I no és casualitat que ens diguem d'una manera o d'una altra. De fet, està estudiat per la numerologia, que segons com et diguis, doncs possiblement tens unes qualitats, uns trets, o fins i tot es pot marcar el teu destí, segons mira, com et diguis. El meu nom és real, Rosana, però jo sempre el meu nom, de matí i nit, lo netejo.
De matí i nit. De matí i nit. I com ho fas? Pues dient el meu nom en hebreu i fer un ritual. Molt senzill, però evidentment és cabalístic, no? El meu nom és Shoshana Hanna. Com, com? Shoshana Hanna. Shoshana Hanna. Sí, en hebreu. Que bonic. Sona molt bonic, eh? Sí, sí. Shoshana Hanna. Sí. És el meu nom en hebreu. Doncs jo el que faig és beneir el meu nom a diari. I el nom de la meva botiga, i el nom dels meus fills. Això també ho podem fer nosaltres, no? Evidentment que podem sí. Podem venir al nostre nom a diari? La persona pot estudiar Kabbala i sobretot Merkabà, que és la Kabbala pràctica, i se pot saber com venir. I si venim al nostre nom a diari, com ho notarem a la nostra vida? En pues que la vida flueix, tu tens més energia, tens més vitalitat, tens més sort, i te'n surts de les coses. Anem a beneir també les trucades que rebem cada setmana. Evidentment que sí. Sí, de fet, me diuen que més que truquen des de Tortosa. Mira, ah, mira. Una salutació a la Catalunya sud, a les Terres de l'Ebre. Sí, bona nit, digui. Hola, bona nit. Hola, benvinguda. Bona nit. L'escolta, Rosana. Bona nit. Miri, professora, jo sí. Li volia preguntar, sí. Si és tan amable, d'aviam com veu la meva economia. Molt bé. A veure, si és tan amable, senyora, em podria donar la seva data de naixença? Sí, el 10 del 7 de 1963. Bueno, miri, vostè fa 3 anys que anava baixant l'economia bastant fort, però ara és un moment delicat, però que no s'ha d'amoïnar, perquè per si sol la seva economia a final d'aquest any pujarà bastant més. I veig que el negoci que manté a la família donarà fruits molt maco i molt bons. Molt bé. El que sí puc dir-li és que jo veig que una persona dintre de la societat que vostè té o que pot tindre la seva parella, una persona ha fet coses que no estaven ben fetes, que ha comportat que vosaltres ara estigueu amb el punt que esteu. I això es podria fer alguna cosa? Miri, jo li vaig a dir una cosa. Es podria fer una cosa molt senzilla, que no costaria gens d'economia de vostè, precisament el cas seu no és economia, que podria fer una cosa molt senzilla que la podria fer vostè mateixa. Si és tan amable i m'ho pogués dir. Sí, jo, si vol, li deixo un sobre tancat a la seva atenció a partir de la setmana vinent i li deixo a la secretaria perquè vostè faci un ritual que li anirà molt bé i una exclamació que li anirà molt bé. Perquè vostè, a veure, no té màgia negra, vostè no té mal d'ull en aquest moment. Vostè és una persona bastant dintre de les seves possibilitats, que són bastant bones, perquè vostè és una persona amb una energia molt neta, i inclús li podria dir, senyora, que vostè és un diamant en brut, que vostè tindria que canalitzar l'energia de la mediunitat i fer canalització mediúnica per poder tindre resposta com Déu mana, perquè no sé si vostè ha sentit amb el seu cos de que realment vostè presenteix a les energies. Pues sí, la veritat que sí. Pues faci'm el favor d'anar per aquest camí. Miri, tot el que busqui fora del camí del desenvolupament de la seva capacitat mediúnica no li servirà. Vostè, fins que no es dediqui plenament a la mediunitat, vostè no trobarà la felicitat plena. Pues moltíssimes gràcies, professora. D'acord. I compti amb la meva ajuda, senyora. Ja sé que està molt lluny, perquè és de Tortosa, però compti amb la meva ajuda, amb el que pugui jo fer per ajudar-la, incondicionalment. D'acord? Pues moltes gràcies, professora. De res, a vostè, bona nit, adéu, adéu. A vostè per trucar, ja sabeu que totes les nits que s'acompanya Rosana Lara també
Ens interessa que ens comuniqueu amb nosaltres per si teniu qualsevol dubte, si busqueu respostes, solucions, perquè al cap i a la fi, moltes vegades un Rosana té aquest problema, no? Que està com a desorientat, sí. Necessita una llum, algú que li indiqui què és el que ha de fer o què és el que està passant en la seva vida. I factors n'hi ha molts i causes n'hi ha moltes, però sempre està la causa primordial. I qui sap si potser rere de totes les desgràcies, de totes les penúries que estem vivint, és perquè el nostre nom arrossega una maledicció. Sí, i això es pot treure. Afortunadament, nosaltres podem gaudir d'un bon ritual per poder netejar el nom i cognom. Pensa que el nom, traduir a hebreo, les lletres són creadores. Llavors, si nosaltres treballem la lletra d'aquest nom amb la seva acoplació de gematria, podem donar llum amb el nom. I aleshores, jo, per venir al meu nom, hauria de saber com és el meu nom en hebreu, no? Evidentment, i es pot. Això es pot saber. Es pot saber, no? Sí. Això com funciona? Jo hauria d'anar a la teva consulta, és ràpid? Perquè la, sí. la gent també busca sí, respostes sí, sí, ràpides. Sí, evidentment, sí. amb una sessió, amb una visita, jo li diré si el nom està bé o, no, o està malament, o està maleït. I aleshores entrarem en el procés sí. de beneir el nostre nom tots sí, els dies sí, sí, sí. amb un ritual i tot, mica en mica, la nostra vida es ficaria al seu lloc, no? I tornaria a fluir, a rullar com abans. Sí, perquè n'hi ha botigues, n'hi ha negoci que estan maleïts els noms. Sí, també, no només el nom de la persona, sinó Clar, el nom del negoci, sí, mira, la marca. És curiós, però jo coneixo una persona que tenia una panaderia i em va vindre a mi a maleir el nom d'una altra panaderia que hi havia al seu voltant, que havien posat nova. I jo li vaig dir, miri, jo no puc maleir aquest negoci perquè això és màgia negra. Jo el que puc fer és que el seu negoci vagi bé. Ja. Sí, perquè t'has de centrar en cas de més els hi vagi malament. Millor centrar que et vagi bé a tu, no? Això mateix. Que això és el que fa la professora Rosana. Hi ha d'altres... No? Altres sí. del sector que sí. sí que fan màgia negra i aquestes coses, però ja sabeu que la màgia de la professora Rosana Dar és una màgia constructiva, és una màgia que mira per la prosperitat, una màgia que mira per crear, no per destruir. No, no destruiré mai, construiré tot el que sigui necessari, però destruir, destruiré el mal que tingui la persona, això sí. Rosana, hi ha la possibilitat de... Posem, no? Que, d'acord, que estem a punt d'obrir un negoci, no sabem quin nom posar-li, tu ens podries dir quin nom se li ha de posar a aquell negoci perquè vagi bé? Evidentment, n'hi ha molts a Barcelona que està fet així. Ah. I no podries dir algun? No, sí, no. El sí? Emperador. El Emperador. Restaurant Emperador es va obrir quan va ser la... Això del que futbol. Els Jocs de Barcelona? Sí, o... els Jocs de Barcelona. El 92 va ser. 92. Sí, doncs el 92... jo li vaig dir amb la persona que obria aquest restaurant, dic, posa-li aquest nom. Restaurant perquè, Emperador. Sí, perquè vaig fer la suma de les lletres i és molt amic meu i li vaig dir, posa-li aquest nom. Doncs ara és un dels millors restaurants que hi ha a Barcelona, bueno, dels més coneguts. Pues, i... Ja podeu veure el nom. També és que tenen molta qualitat, eh? Clar, però el nom, la cosa va acompanyada. Però el nom vaig fer-ho jo. Sí, això sí que ho puc dir. Doncs fixeu-vos la importància del nom, de com ens diem o com es diuen els nostres negocis o tot allò que obrim, no? Jo el que faria és trucar els telèfons que va sortir en pantalla i concertar dia i hora amb Rosana. Precisament per això, si tenim la intuïció que tenim una maledicció, que les coses no funcionen perquè possiblement la causa està en que el nostre nom ha sigut víctima d'una maledicció, o si estem a punt d'obrir un negoci, busquem un nom que ens pugui servir a que flueixin els diners i flueixin energia, doncs millor que millor. Rosana, gràcies i bona nit. Pues moltes gràcies a vosaltres i que tingueu un cap de setmana preciós.